Estàs avorrit de fer sempre el mateix? No saps com treure't l'estrès del damunt? Se't fa difícil arribar a les vacances d'estiu? Doncs ara ho tens més fàcil que mai, perquè amb uns senzills passos a seguir tens la solució a tots els teus maldecaps. Pas número 1. Agafa el calendari que tinguis més a prop i fes un cercle en vermell el dilluns 23 de juny. Reserva'l com a dia especial. Pas número 2. Convida i implica a tots els teus amics a que facin exactament el mateix que tu. Com més serem, més riurem. Doncs el mateix amb els cercles vermells. A més cercles, més diversió. Pas número 3. Llavors agafa el telèfon i marca el 93 842 47 76. Un cop responguin a l'altre cantó, fes la reserva d'una taula a la República de Santa Agnès per la revetlla de Sant Joan. I ja tens el problema solucionat. Sopar, coca, cava i després ball fins a les tantes. Però si ja tenies un compromís per sopar, tranquil, vine a la República després de les 11 que t'esperem al ball amb una bona copa a la mà. Per qualsevol aclariment, segueix-nos al Facebook, deixa'ns un comentari o fes un m'agrada a l'esdeveniment. Així doncs, aquesta revetlla de Sant Joan ens veiem a la República de Santa Agnès. I no t'oblidis del cercle vermell.